Unes 30 persones van participar aquest cap de setmana en la tirada del plat solidària per la Marató de TV3 que va organitzar la Societat Caçadora Sant Isidre de Vandellòs. Aquesta tirada va tenir lloc dissabte al camp de tir La Murta del poble. Els tiradors i altra gent que van voler col·laborar amb l'acte es van reunir al camp de tir de les 9 del matí i fins al migdia. La gent que va participar en l'acte, com en totes les tirades que celebren al camp de tir La Murta, també podia esmorzar, però aquesta vegada l'àpat no era gratuït, sinó que costava 3 euros, els quals van anar destinats a les aportacions de la Marató. Que, bueno, estem fent una tirada que fem cada any de la Marató. El que fem és, els tiradors paguen la tirada normal, com sempre, més uns 3 euros més que entra a l'esmorzar, i això és el que dona, el que sobra, ho donem a la Marató. O sigui, una vegada hem pagat tots els gastos que tenim, tot el benefici va íntegro a la Marató. A més dels 3 euros, que també la gent que puja a esmorzar, que normalment no es paga l'esmorzar, aquest dia es paga l'esmorzar els 3 euros que he dit i s'ajunta tot per a fer feix per la Marató. Durant la tirada també es van vendre números per al sorteig d'aquest cabrit, el qual va tocar a una parella de Reus que van venir per tal de participar en aquesta tirada al plat solidària per la Marató de TV3.